Radio Malva, estamos aquí frente al rectorat, en la Universitat Politècnica, i bueno, estem denunciant la mesura de desarmament que ha presentat el rector. Estem amb un company de Cala Baga i bueno, perquè ens contares un poquet com ha anat la jornada i el que estem ara esperant així. Bé, Misit, a les 11 havíem convocat la marxa des de Cala Baga, ens hem reunit allí els companys i hem anat pacíficament per les voreres de Blasco Ibáñez fins ací, fins a la Universitat Politècnica de València. Hem arribat fins al rectorat, volíem una audiència o un diàleg amb ell, pel que passa és que ens han dit que està reunit amb més rectors d'Espanya, que sigui conferència de rectors units. Aleshores, mentre estan reunits, a l'espera que isca, ens hem vingut al registre general i el que hem decidit és que cadascú, a títol personal, en les instàncies, emplena aquesta documentació exposant que recolza el projecte de centre social autogestionat Cala Baga i adjuntant una còpia del projecte que hem estat treballant durant els darrers dies. Molt bé. O sigui que, bueno, sabem que el dijous, no, està previst que se faci el desalojo, vamos, i bueno, el que estem presentant ara és perquè se retire esa denúncia, no? Sí, el rector va emetre una resolució que la va publicar el DOC, on se'ns instava als ocupants de l'edifici d'Agrícoles a eixir voluntàriament en un termini de 8 dies hàbils i també en aquest termini podíem nosaltres presentar les al·legacions oportunes i una d'elles és presentar aquestes instàncies recolzant el projecte i una altra de les al·legacions serà reunir-nos amb ell i dialogar una espècie de sessió o de retirada de la mesura de desallotjament. Molt bé. I per a qui encara no conega Cala Baga, com podies contar-li un poquet com està funcionant el projecte i bueno, tot el que s'està manejant per ahí? Allò portem un mes de vida. Aleshores, en un mes de vida ha eixit tot molt espontàniament. Ens hem reunit allí 30-40 persones que estem compartint l'espai i després, durant les activitats, arriba molta més gent, clar, de fora. Fan activitats de tot tipus, fem cine, han hagut conferències, xerrades, debats, han hagut concerts, ahir mateix va vindre Pago Alabajos a fer un concert, taller d'acrobàcies, ha hagut festival de hip-hop, grafiters que han donat estètica als pavellons de maquinària agrícola i després hi ha una cafeteria que funciona a ple rendiment i ahí estem. També m'agradaria que comentares un poquet l'estat en què estava l'edifici, perquè pareix ser que estava prou bé, no?, per estar ahí abandonat. L'edifici arquitectònicament està prou bé. Ens diuen que hi ha una espècie de defecte estructural, però bé, aquest estudi no s'ha pogut veure d'on ve. Però això sí, l'edifici per dins estava ple de brutícia, de fem, perquè portava 2 anys d'abandonament i ahir segurament havien entrat ja lladres, havien furtat mogolló de material que s'havien deixat abandonat allí i nosaltres el que hem fet ha sigut netejar-lo i posar-lo al dia per a que els espais estiguen oberts a qualsevol projecte que vulgui presentar la ciutadania. Molt bé. I bueno, també m'agradaria preguntar-te per els col·lectius que s'han sumat al projecte, no? Perquè tinc també entès que diversos col·lectius han aprofitat l'espai per desenvolupar les seues activitats. Sí, van vindre, els primers que van presentar-se van ser els de la PAS, de la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, després també va vindre la Plataforma per l'Auditoria del Deute. Han vingut moltes assemblees del 15M, s'han reunit allí,
També les assemblees d'estudiants tant de la UPV com de la Universitat de València han tingut lloc allí les seues assemblees. El col·lectiu RESE també havia donat mostres de recolzament i alguns més que ara no recordo, que són quasi una trentena, però no recordo ara bé. Bueno, són uns quants i bueno, lo que dona a entendre que l'espai s'ha aprofitat i que té vida, no? que és lo seu. I bueno, pues, no sé, per acabar, si volies dir alguna cosa més, per añadir per la gent que mos escolte. No sé, el missatge jo crec que estem lluitant així per una educació pública, una sanitat pública, en contra de les retallades, contra la crisi, que no és una crisi, que és una estafa, i aleshores tot això ja ens porta a repensar-nos el com fer les coses, no? I jo crec que aquest projecte d'autogestió i autònom pot ser una de les solucions per a la ciutadania, com s'ha demostrat en capitals europees i espanyoles, en centres d'aquestos que han lograt dinamitzar barris sencers. I este lloc en concret, el d'Agrícoles, era un lloc emplaçat en un barri universitari, en el de Blasco Ibáñez, i jo crec que tenia i que té tot el potencial per a poder donar un servei gratuït, autogestionat, horitzontal, autònom i lliure totalment de les institucions i de qualsevol tipus de mercantilització. Molt bé, doncs bueno, per a qui no conega, Cala Baga està en Blasco Ibáñez, en l'antiga Facultat d'Agrícoles, justet pegat al clínic, i bueno, ja sabeu que és un espai on podeu passar-vos per col·laborar en tot el que està comentat el company. I, bueno, fins el dijous. Fins el dijous, bueno, el dijous si no es desallotgen. El dia D, a veure què passa. Estem així ara, pues això, fent la protesta i al·legant de moment estes formularis i, bueno, a veure què passa. Aupa i Cala Baga, i moltes gràcies. A tu, gràcies.